És una jornada molt bona i s'ha vist precisament amb l'elevada convocatòria, que no és fàcil de lograr. Som una mena de país on el món financer sol anar molt de casa a la feina i de la feina a casa, és a dir, superpositiu, molt positiu, però ja dic, per l'assistència i per suposat pel contingut també. L'Ajuntament de Barcelona des de fa anys que és actor actiu de l'ecosistema financer. Com sabeu, tenim una política de fons municipals, fons de capital risc, en col·laboració amb moltes gestores, 22 gestores privades. Ens ha permès mobilitzar 50 milions d'euros en 3 fons de capital risc públic-privat i a dia d'avui aquest compromís d'inversió de l'Ajuntament de Barcelona ja s'ha materialitzat en més de 190 milions d'euros invertits en startups de la ciutat de Barcelona. Sempre va bé sortir del dia a dia i aprendre, escoltar i informar-se millor de com està el món, sobretot en aquesta situació geopolítica que hi ha tan incerta. És molt útil potenciar aquest tipus de coneixement sobre les possibilitats que hi ha del món financer, com pot ajudar a créixer. Jo al sector financer el que demanaria és que s'ho cregui, perquè es pot fer dins del sector financer, es pot fer molta feina des d'aquí. Si tu t'ho creus, tens una possibilitat perfecta. Més ambició i més difusió, més conèixer les coses i més voler apostar pels projectes. Doncs demanaria agilitat i col·laboració, probablement, per adaptar-se a un món cada cop més canviant. Hi ha oportunitats per tots aquells que sàpiguen veure ràpid o adaptar-se ràpid al canvi i construir, diguem, de forma àgil solucions que responguin. A més, el clúster és molt bo perquè, ja dic, aglutina un sector que tradicionalment no ens prodiguem massa, no? És a dir, cadascú fa la seva, cadascú fa casa seva, però està molt bé aglutinar-ho d'aquesta manera perquè clarament és un sector per impulsar. Doncs seguir consolidant aquest clúster i fer que aquesta conjunció d'iniciatives empresarials i finançament ajudin a ser els que creixem i no els que som absorbits perquè creixi un altre. Els reptes més importants que tenim són, sobretot, la internacionalització. És a dir, molt del sector financer d'aquí està dedicat a inversors d'aquí, i en canvi hi ha moltes cases d'inversió que estan fent coses en general que tenen un àmbit global i s'ha d'anar no només per l'inversor d'aquí sinó també per l'inversor de fora. I això vol dir que aquesta vocació d'internacionalització, que en altres sectors hi és, aquí encara li queda molt per córrer, però el camp i les possibilitats de fer-ho són ingents.